El més gran de les nostres ciutats no són els seus metres quadrats, sinó la diversitat i la vida que habita en elles. Persones, carrers, cotxes, parades de metro, animals, totes les vies i formes possibles de poder compartir, connectar-nos, i tot en un mateix espai. A les ciutats existeixen unes normes de convivència per a poder viure en harmonia i sense perjudicar els altres. Però, malauradament, les normes de convivència no sempre es compleixen. Superas el límite de 30 kilómetros por hora. Sí. No sé exactament per quin motiu van decidir que s'havia d'anar a 30, però ho trobo exageradament baix. És necessari, doncs jo crec que ningú ho fa. O sigui, molt poca gent ho fa i normalment sempre la gent va molt més ràpid. Bon dia, parlo amb els familiars de Vázquez Lázaro. Truquem de l'hospital. Això es pot evitar. A les ciutats, no més de 30. Lluitem tots. Lluitem per un Slow City.